Bueno, Carmen, ¿vostès quin temps fa que se dediquen a la terrisseria? Quants anys fa? Sí. En total, sí. De les generacions, doncs sí. Pues quatre. Quatre i ja les fa, ja. L'abuelo de mi abuelo ja venia així. Ja venia. Venia en carro no, en burro i els arribons. Sí, sí. D'allí per allí. I este és el primer puesto de sempre. I jo als 9 anys i mig no volia anar a escola. Vaig fer un tracte amb un pare. Jo volia treballar, el meu cosí també treballava, jo volia treballar. Diu, no aniràs a l'escola, diu, però per la nit aniràs al repàs. Veiem, i així no van quedar. Jo de dia treballava i de nit. Però ahir, igual que tots els oficis manuals, pues, darrere d'una cosa m'he pres d'una altra. O sigui que no, no dius, jo sé fer cassoles o olles, i ja ho sé tot, no? Hi entra més coses. Vendré a Castelló de lluny, dimarts a Burriana. Després, totes les setmanes. Totes les setmanes. Després, de l'altre carro, anava a Burriana fent canvi de carros i mon pare i ma mare se n'anaven pues, a la Maestrat, inclús a Tarragona anaven en el carro a vendre, Tarragona, Amposta, tot això, d'allà per aquí, i dissabte a casa. I diumenge pel dematí, o sigui, després de dinar, a treballar a Castelló, i la mateixa. De Castelló a Burriana dilluns, a Burriana dimarts, i d'allí empalmava l'altre carro, ja en Pacamorella, o Forcall, Sant Mateu i tots aquests pobles. I mentrestant hi havia gent que treballava en el taller, que tenien repartit. I el fang que el feien en el taller o el portaven ja? A lo primer sí que el feien, ja ho crec. Ell de xicotet me contava que allí... Mira ell, mira ell. Que el pastaven ells, com si s'aparen un raïm en els peus i... En... I això parla de fa... Com l'entrada en l'acció? Almenys 60 anys, si no ho va explicar tu a veure. A lo primer, sí. D'hivern, patim molt de fred, em fa molt gelat, era un ofici que era... Sí. Era dur. I per a cremar portaven la llenya de la muntanya? Sí, de la muntanya la portaven, entonces... I antigament se feia bastant pues, com un panader a mà. Un dia tens una massa hora que quan tu calcules vaig a tirar el dia això i això, i millor en 10 minuts o un quart d'hora pues, te fa el fang adequat per la classe de peces que vols fer o eixe dia vas a fer. Això ja se trata, després vaig a fer fa, bueno, unes peces més grans, saps que el fang té que ser més fred. Més xicotet, pues, és segons relació a la peça que vas a fer, no hi ha res més. Quantes peces podeu fer en un dia? Pues no, no moltes, perquè com sóc jo això és el que... És segons el dia la quantitat de peces o bé grans o més xicotet, quan més xicotet és pots fer més, però no te puc dir un càlcul perquè una persona només fa un camí i dos ja fan una senda, que se sol dir, però una persona adelanta molt poc. Una persona adelanta molt poquet. Que si fer-les, que si tens que tirar al sol, que si se segueixi eixir per veure si estan bones, tens que rodar, que si... De... Té molta feina, entonces una persona que aquest ajude un altre, si un només està en el torn, no fa quantitat, eh? No mos enganyem. No vol dir que hi hagi el senyor que siga més llarg que un altre per treballar, però fer quantitat, no. 110, 120, 130 peces, perquè sí. Després és que les fas per primera, després t'has de tirar, després tornes a fer, i després són sí. Tres vegades el que... I després t'has de ficar les anses, segons quines sí, classes sí, sí, de peces, sí, sí. Perquè t'has de fer el cul, t'has que el sol. Tens que girar-la és fer-li la forma, perquè primer va el cul i després el dit girar és perquè li has de fer la forma.
Després que la fas, té que estar bona. Fica-li dos ancers. No és dir... Costa, la veritat és que costa. La qüestió de cocció, que no t'ho havia acabat de dir, primer passa per un forn molt nou, que fem el bizcotxat. Per el motiu que els vernissos, si no se bizcotxa, no s'apega, perquè quan no porta plom, entonces tens que fer-li primer el bizcotxat i després sí, ja li fas quan vernisses, que diem, li dones el brillo i ja passa a forn de bandeja. I què tenia, un forn de llenya o de gas? Ui, primer de llenya, forn moruno, encara està, en acabant està, van fer en gas perquè el de llenya feia molt de fum i els vins se queixaven, que no podien estendre ni res, i al final el van posar de gas. Més còmode, i per l'obra també hi sia perfecta, cuita i més resistent encara, més resistent que en la de la llenya. I van tenir que canviar la fórmula del vidriat no, o la mateixa? No, la mateixa. Només va ser la manera de cobrir. I per cremar el forn hi havia algú que en sabia més? O... Pues sí, n'hi havia qui ho acertava més que un altre. Jo per això ha tingut un problema. Igual que per envernissar, has de topetar al punt que si envernisses i va, per exemple, va molt clar, el brillo no és. I si va molt espès, se quarteja. Quarteja es fa... Sí, sí. Ja saps el que és quartejar, sí, no? Fa cruix. Fa aixina trencaet. Sí, sí. I quantes hores tenien el foc encès? El foc pues, estava 9, 8 hores i mitja. De 9 a 9 i mitja era l'hora d'això. Primer tiraves a poc la llenya, anaves tirant. I cada vegada li tiraves més llenya. I després venen el que diem nosaltres les caldes. Les caldes és que li tires, per exemple, garbó i mig, no dos garbons, i després a mesura que se va calentant el forn vas remenant. No es tira tot alhora, o sigui, té un marge de quan tires garbó i mig, pares. I quan la llama baixa ja, entonces li tornes a tirar, perquè no, dalt no faig un ferratge de lo que és el gènere. I això ho fem de dia o de nit? De nit. De nit. No, de dia, hasta que ens van obligar de nit. I el refredat, quin temps durava? Com? Des de que apagaven de... El de gas? No. No, l'altre, a l'endemà tiràvem el que fèiem a la paret, el tiràvem, perquè es gelara prompte, eh? 8 o 9 hores més i ja està. I a veure, si inclusive s'agarrava els draps per traure el gènere que no tenia. No tenia. Sí, o sigui, que com, érem, feia tot. Com érem gent allí, l'endemà ja volíem el foc. I qui entrava dins el foc? Sí. Ningú volia entrar jo. Me cremava allí un poc. Oi, pues a 500 graus entrava el foc. Eh? Home, doncs els preus, mira, com està tot tan malament. La veritat, que se ho creguen o que ho no, pues això és cosa de cada un. Però estem venent igual com fa 2 anys darrere, perquè això pues, sabem com està la situació. Pues així la peça més cara que n'hi ha, la més cara, sí. És, diguem, aquestes peces que són grans, tipus familiària, que se venen en 20 euros. I això de 4 anys. Sí, cassola. Per fer salses, anguiles, bueno, això se gasta molt per les casetes de camp, bueno, i no casetes de camp, però... Sí. Bon dia. I per què serveix això? Per fer... Pues sí, per fer salsa, sí, cards, anguiles, caragols, o que... És per ús domèstic, per fer... però en quantitat, clar, perquè la peça és gran. I després, pues, tots sabem la cassola d'arròs al forn, que sempre diem que cassola d'arròs al forn, però té més utilitats, perquè pots fer peix, macarrons, pues, moltes coses, però la paraula és una parròs al forn, però no és que només és parròs al forn, eh? Té més utilitats. És planeta perquè se fica dins del... Aquesta és d'ahir, Ara, ja fa 3 anys que han tret la vitroceràmica, no inducció no. Que és una olla per a vitro. Sí, és que està preparada.
fer la base plana, sí. Fa el contacte, està llevat, entonces no ratlla el cristal, perquè és molt diferent d'això. Sí, que té un punt... Això és aspre i no passaria la calor. Canvia. Això fa contacte amb el cristal i passa. I així no ha anat amunt amunt, hi ha vingut un temps que treballar no podia mirar ni pagar el carrer, perquè no se pagava el gènere. No se pagava. I així no, a poc ha anat perdent-se tot. Totes les bolleries, no d'ací, en la qual també n'hi ha 5 o 6 de bolleries. I no me queda una. De Barberà, queda la de Barberà, Enrique Martí, son pare Vicente Martí. La clientela normalment així són dones majors i mitjana edat, inclús, bueno, porten els fills i filles, bueno, més filles jovens, que moltes vos tenen xiquets, molt jovenets, però se segueix la tradició, i és tradició i porten, bueno, en minuts d'antepassats, pares, nens, fills, ara porten a xavals, xiques jovens, i a comprar-se les cassoles de les coraletes, se sigui la tradició. Però no hi ha una tradició molt bonica. Primer van a Santa Catalina, brenen, i després venen a comprar les cassoles. Sí. I molta això sí, Anàvem a Déu. A la Mare Déu. Se compren les cassoles, no les deixes. Anem a la Mare Déu, venim i després... Ah, sí, sí. La Mare Déu és sagrat, Ahí no n'hi ha Déu que ho negui. El 90%, o quasi el 99%, tots i totes van a la Mare Déu. Totes. Igual donar que sigui de Torrent d'Aldaia, de la Quart, de Massamagrell, de Museros, de Pussol, d'on siga. A veure la Mare de Déu, això és... Ara, el dia que plou, carret banyat, calaix eixut. I seria res. A mis hijos les he comprado una cazuela de barro para cada uno. Es especial, sí. Porque esto es cultura y hay que mantenerla. Síguesela, que la vea. ¿Para qué la empleáis? Esta siempre la empleo para hacer arroz caldoso, que es lo que le estaba comentando. Y la empleo también para hacer guisaditos de pollo y demás. Lo que tienen que tener cuidado es en el fa. Primer poquet de fa para que vaya calfándose el fang. Y anar donando poquet a poquet y no pasarse de volumen. Es lo único que se tiene que hacer. Y cuando le ponen la agua, si la cazuela está calenta, la tienen que poner templadita para evitar el contraste. Y cuando acaben de gastarla, no posarla desde la pica en agua gelada, sino es evitar el contraste de calenta. A gelar. Que és un ofici bonic, no? Saber treballar... Sí, però ese pedra, a mi pensi que s'acabarà ara ja. Però ells ja ho saben, saben l'ofici i ho saben, els xiquets. És que s'acaba tota la ceràmica valenciana tradicional. Tens en Paterna, en Manises, en Alaquàs... Si vas a Manises i terroritzes de vore tot tancat, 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 si fas, però com és possible? És tot tancat?